Bueno, en cuanto a anotación igual sí, pero en cuanto a sensaciones mías, la verdad que por colectivamente siempre me voy muy contenta. No soy una jugadora que piensa mucho individualmente, así que contenta sobre todo por la victoria del equipo, que yo creo que era necesaria, y también pues contenta, ¿no? Bueno, nuestro trabajo que era el de hoy lo hemos hecho, que era ganar. Si no se ganaba ya era mucho más complicado seguir soñando. Kurs ha ganado, pero bueno, ahora tenemos que ganar en Montpellier y que Kurs pierda. Hay posibilidades y yo creo que tenemos que seguir puestas en competición, concentradas y saber que tenemos que hacer nuestro trabajo contra Montpellier. Sí, la verdad que el trabajo colectivo que se está haciendo en los entrenamientos está siendo muy bueno y al final se está reflejando en los partidos, que era lo que nos estaba costando un poco más. Y ahora, pues como tú dices, 2 partidos muy buenos, ahora nos queda también Guernica, que va a ser un partido difícil más en su pista, y después Montpellier, así que contenta de que hayan sido 2 partidos buenos, pero también vienen ahora 2 rivales difíciles. Era un partit molt difícil perquè el rival és un especialista en provocar partits físics, en provocar partits FIBA a 50s, un equip molt experimentat que realment ens ha obligat a molt, no? I s'ha vist en la primera meitat que una mica el seu pla de partit era el de portar-nos a 50s, que és una mica la seva, com deia, la seva especialitat, i nosaltres teníem clar que havíem d'accelerar una mica aquest ritme de partit, no? Perquè el pla defensiu ens estava sortint a la perfecció, però en atac també els estava sortint bé el seu pla defensiu, no? Llavors hem intentat accelerar-ho i la veritat és que ho hem aconseguit. Tant en el tercer com en el quart període hem dut el ritme de partit, hem jugat molt més ràpid, molt més dinàmic, i això en elles els ha provocat un sotrac que no els ha permès seguir-nos, no? Nosaltres a darrere hem continuat fent un partit de 40 minuts excel·lents. La veritat és que hem controlat molt bé les seves jugadores més destacades, jugadores que s'han de tenir collades, inclús Leo, que ha pogut acabar amb 14, però han sigut punts ara al final, els últims 2 minuts. Per tant, totes molt ben controlades, hem sabut llegir molt bé les diferents situacions que ells busquen i que no trobessin, o sigui que al final acabessin tirant les jugadores que no són les seves jugadores destacades en el tir, i a partir d'aquí hem arrodonit una segona meitat molt completa a nivell d'equilibri ofensiu i defensiu, i molt satisfets, no? Molt satisfets perquè al final guanyes un equip que va segon del grup, que venia evidentment amb necessitat de victòria com tothom en el grup, i hem tret aquesta victòria a aquest nivell, i que em sembla que també em comentàveu que era la 5a, també és el rècord del club, no? Per tant, molt contents, sobretot, però a part de totes aquestes dates hi ha més dades, més d'estadística i de classificació, sobretot per el que deies tu abans, al principi una mica que l'equip s'està consolidant, l'equip està creixent, l'equip cada dia està més compacte, a un nivell més alt i unes prestacions més altes, i bé, contents i seguim en aquest camí. Sí, al final del partit m'ho comentaven, durant el partit no ho sabia, que Kurs anava guanyant, no havia guanyat, ara m'ho ha dit en Pere també, que hi ha el tercer període i així, no? Al final, evidentment que ens fa il·lusió, que és una cosa que continuar en Eurocup és obvi que il·lusiona també, però fixa't, no? Ens estem mirant que és un consol de tontos, però estem mirant que el nostre rival a la classificació que ha de perdre és el Kursk, no? De McCautry, Bonner i companyia, no? Fa una mica de ràbia, sí. Sincerament no he fet, a més, és que no sé si us ho creureu o no, però jo no he fet càlculs ara mateix, no tinc els càlculs tots, els matemàtics que hi ha, no sé si ho teniu vosaltres, però no sé tots els càlculs matemàtics que hi ha, però bé, nosaltres, com no pot ser d'altra manera, anirem a Montpellier a guanyar, en la dinàmica en la que estem, i seguir creixent. Si hi ha estadísticament, digueu-m'ho, si estic posant la pota, si hi ha estadísticament un 1%, anirem a per aquest 1% de probabilitats, com és obvi i no pot ser d'una altra manera.